Hola, en aquest tutorial veurem 3 mètodes d'inscripció als nostres cursos Moodle. Bé, primer de tot aniré a els meus cursos i seleccionaré aquest curs de frases fetes i refranys en català. I per veure els 3 mètodes d'inscripció hem d'anar a participants, que està al costat de paràmetres del curs. Vale? Participants, cliquem aquí. I una vegada que hem clicat aquí, veurem aquesta pestanya d'usuaris inscrits. Aquí tenim el llistat. De moment no tinc caps usuaris inscrits, com podeu veure. I s'ha d'obrir aquesta pestanya i veurem els mètodes d'inscripció. Tenim 3 possibilitats. Les inscripcions manuals, accés de visitant i la autoinscripció de l'alumnat. Primer de tot veurem aquesta metodologia, la inscripció manual. Com podem inscriure un alumne manualment? Aquí cliquem i veurem que no tenim caps alumnes, ¿vale? Però jo puc buscar un alumne, posar el nom, aquest és un alumne fictici, l'alumne Armin Avellaners. Ja tenim aquí el nom d'aquest alumne i el poso dins d'aquest curs amb el rol de alumnat. Afegeix i ara tinc aquest alumne inscrit aquí. Vale? Bé, una altra manera de fer-ho és anar al curs. A veure, surto d'aquí, aniré als meus cursos un altre cop. I podem fer-ho des d'aquí, participants, i inscriviu usuaris. Aquí en usuaris inscrits surt el llistat, ja tinc l'alumne Armin Avellaners, i ara podem també inscriure manualment un usuari d'aquesta manera, clicant aquí i posant un altre nom, Ariana Avellaners. Molt bé, clico aquí i inscriu els usuaris seleccionats i el perfil d'alumnat està per defecte, d'acord? Està ja predeterminat. Si vull canviar el rol, ho puc fer des d'aquí i posar un nom de professorat editor o professorat no editor. I s'ha de guardar aquí. Ja poso professorat no editor i puc esborrar la categoria d'alumnat i s'ha de guardar sempre. Vale? Si vull tornar a posar alumnat, selecciono alumnat, vale? I puc esborrar aquesta categoria. I s'ha de deixar sempre, si no, no es guarda. Vale? Aquesta seria la primera forma d'inscriure un alumne. Aquest és el mètode manual. Ara veurem la segona modalitat d'inscripció i estem aquí a participants. Hem d'anar a mètodes d'inscripció i aquí podem crear un accés de visitant. Si volem compartir el nostre Moodle amb companys, amb amics, podem invitar algú a veure aquest curs. S'ha de clicar aquí a la rodona per editar i hem de posar una contrasenya. Aquí he posat visitant al curs de refranys. Això significa que quan les persones vulguin accedir a aquest curs i són visitants, han de posar aquesta contrasenya. Des dels canvis, ja? I també és important permetre l'accés de visitants, hem de posar un sí si volem donar aquest permís. Ja deixem els canvis. Aquesta seria la segona manera d'accedir a un curs. I la darrera és la autoinscripció de l'alumnat, que és molt important perquè facilita molt la vida al professorat. Aquí anem aquí a la rodoneta i hem posat habilita els mètodes d'inscripció existents, sí, permet inscripcions noves, sí, la clau d'inscripció d'aquest curs que he posat són frases fetes en català, és la clau d'inscripció, utilitza les claus d'inscripció del grup
Ja? Aquí, a més, es restringir l'accés al curs a únicament a qui coneix la clau. També l'ús d'una clau d'inscripció de grup possibilita que els usuaris s'afegeixin a grups concrets de forma automàtica quan s'inscriuen al curs. ¿Vale? Bé, de moment és per un curs, no està dividit per cursos, per diferents cursos, així que no cal. Rol assignat per defecte és l'alumnat i aquí es pot habilitar la duració de la inscripció si es vol, notificar abans que venci la inscripció, data d'inici, data de final, o cancel·la la inscripció si roman inactiu des d'una data concreta, nombre màxim d'usuaris inscrits, no cal posar-ho, etc. I enviar un missatge de benvinguda al curs, això sí que és interessant, del professor, de la professora, titular del curs. Podeu posar un missatge de benvinguda personalitzat, de manera que quan l'alumne entri per primera vegada dins el curs pugui rebre el vostre missatge de benvinguda. Des als canvis i ja està. Ara bé, si l'alumne Armin es troba dins de la plataforma Moodle, tindrà aquí els meus cursos. Ja està donat d'alta dins del curs frases fetes i refranys en català perquè jo ho he fet manualment. ¿Vale? Però si ell es vol donar d'alta d'un altre curs i té la clau d'inscripció, ho pot fer. Pot anar a un curs alemany, ell vol fer un curs de C1 semipresencial, i aquí ja surt autoinscripció de l'alumnat. I posaré la clau d'inscripció d'aquest curs, que és C1 Deutsch, inscriu-me, i ara ja estarà inscrit de manera automàtica dins d'aquest curs. ¿Vale? Si aquest alumne va als meus cursos, li sortiran ara 2 targetes perquè està donat d'alta dins d'aquest curs alemany C1 semipresencial i també dins d'aquest curs de frases fetes i refranys en català. Aquestes serien les informacions més importants sobre com crear una inscripció dins d'un curs Moodle i les 3 metodologies diferents. Adeu.